I avui ens trobem a Platja d'Aro i celebrem l'arribada de l'estiu a la Costa Brava de la millor manera. Gràcies a Costa Brava Rent Boat hem gaudit d'un matí excepcional visitant les millors cales. Sabíeu que ofereixen lloguer d'embarcacions per a gent amb titulació, encara que també podeu contractar el vostre patró? Tots els seus barcos estan equipats amb dutxa d'aigua dolça, nevera, ràdio amb Bluetooth, solàrium i material d'snorkel. I a més, disposen d'excursions a mitja jornada o de jornada completa. Sens dubte, una experiència molt top que val la pena descobrir aquest estiu.